Lectures per a l'aula amb les germanes Roig. Animals de séquia. Del temps que aquella dona va viure envoltada d'arròs i d'aigua, va guardar una magnífica col·lecció d'històries d'animals que en contava de nit a cau d'orella. A Marta Pedres sempre li han agradat els meus animals de séquia i ara ha insistit molt que els compartisca amb vosaltres. Com diuen que es fa en la tradició popular, la transmesa oralment per parents i veïns. I en el cas sueca, pel majoral de la Casa dels Catalans, que contava històries als xiquets reunits a Rogle vora el caliu de la llar. Ma iaia la Blanca no li tenia por a res, o a quasi res, perquè en les nits negres com el carbó se'n venia a dormir amb nosaltres i ens abraçava i ens untava d'eucaliptus. Tampoc no ens deixava encendre cap llum ni cap ciri. Negres i mentolades, i als peus del llit un platere de mel i sagí. Era la nit de l'ungla negra, un animalet mortal i despietat que s'enganxava a l'ombra de les criatures i es quedava ombra i vida. La bèstia, a mig camí entre la serp i la granota, entre els ulls grans i l'instint d'un assassí, era l'ama de les nits sense lluna i dels caus sense fons, i ens venia a buscar. Però ma iaia, una dona sense por, l'enganyava, la despistava amb la fortor de la menta i la dormia amb la dolçor de la mel. El sagí era per a rematar-les. Totes les rondalles que heu escoltat pertanyen al molí de Matada. Jo, encara que hi ha qui creu que exagere o el que és pitjor que dic mentides, seguiré contant les rondalles del molí tal com me les contaren o tal com les recorde. Però segurament haureu d'esperar que torni a passar per ací per a sentir-les i promet que us les explicaré, encara que hi ha secrets que mai, mai, mai no s'han de contar. Bona lectura!